La nostra idea per canviar el món és canviar el president que defensi que tots, tots som iguals. Els immigrants tenen els mateixos drets que la resta d'habitants. Tots som iguals, vinguem d'on vinguem. Per tant, si algun president no ho creu així, ens hem d'unir tots per demanar canviar-lo. Volem un nou president. O una nova presidenta.